Té la paraula la diputada Sílvia Oriol Serra. La justícia hauria de ser un instrument cabdal per garantir drets i deures als ciutadans. Però avui no és més que una institució desbordada, al límit del col·lapse. I el PP no és pas aliè a aquest deteriorament actiu de les estructures de la justícia. Vostès han mastofejat els tribunals. Com ho deia l'exministre Fernández Díaz? Ah, sí, el fiscal me lo afina. Que la separació de poders dins l'estat espanyol és una farsa, ho sap tothom. La politització del poder judicial i la potenciació d'un model on prima la ideologia per damunt de l'eficàcia o l'equitat ens ha conduït a on som. S'han vulnerat drets de ciutadans catalans mentre es blindaven els privilegis immerescuts de la monarquia espanyola, restituïda, ha dit, recordem-ho tots, pel feixisme. Més enllà d'aquesta invasió política d'un terreny que hauria de mantenir-se neutral, hem de parlar de la tensió i massificació que viu actualment la justícia. A Catalunya, per cada 1.000 habitants hi ha 160 litigis. La nostra nació supera amb escreix moltes comunitats espanyoles. I no és que els catalans ens faci gràcia passar pels jutjats, Aquestes xifres són el resultat directe de la inseguretat creixent, de la convivència trencada i de la immigració massiva i invasiva que hem set obligats a acollir. Les polítiques proimmigracionistes que les esquerres, avalades pel processisme, han implantat, generen conflictes i delictes constants que els nostres jutjats ja no poden engolir ni resoldre. Mesos i anys d'espera per posar fi a conflictes civils, laborals o penals. Més de 600 dies de mitjana segons el Col·legi d'Advocats. Un plaç que genera impunitat i reincidència sense que cap dispositiu CAMPEI ho pugui remeiar. Fa temps que el de la justícia ha deixat de ser un mer problema quantitatiu per esdevenir una lluita moral. Durant dècades, els catalans hem presenciat estupefactes el degoteig incessant de corrupció política, malversació de fons públics, tràfic d'influències, contractacions irregulars i escàndols fora mida. S'hi han vist involucrats governs, partits, administracions i institucions de tots els colors i formes. Ni el PSC, ni Junts, ni Esquerra, ni el PP, ni els comuns són lliures de pecat. No sé si el senyor Joan Ignasi Elena, esquitxat recentment, és present a la cambra i ens en vol fer 5 cèntims de com funciona la cosa. Bé, veiem que no hi és, però en qualsevol cas, dins aquest Parlament absolutista tampoc hi ha dret d'al·lusions, per tant no cal escarrassar-s'hi massa. És indecent. Som aquí per millorar la vida dels ciutadans, però la realitat és que la vida dels ciutadans empitjora dia rere dia mentre els comptes corrents dels qui ens governen s'acceleren sense justificació plausible. En acabat tot són escarafalls i cares de sorpresa perquè augmenta la desafecció política. El que ens hauria de sorprendre i estranyar és que en dia d'eleccions encara hi hagi qui se senti motivat per dipositar el vot dins les urnes, perquè amb tants tripijocs al descobert, de debò que té mèrit. Mentre en aquest país els cossos policials fan la seva feina, els jutges no poden o no volen aplicar mesures cautelars fermes. De fet, si ho fessin, el govern Illa tindria un problema, perquè no hi ha prou places de presó a Catalunya per la mà de delinqüents a qui han obert de bat a bat la porta. Les bandes llatines i els marroquins que han pactat amb la família venir a saquejar Europa col·lapsen els jutjats de menors i d'instrucció catalans. La immigració massiva ha disparat els delictes contra la propietat, les agressions sexuals i totes les formes de violència. La justícia no dona l'abast. Entremig de polítics corruptes i de bandolers immigrants hi ha els catalans, atrapats dins el xafastre, ciutadans humils i honrats que esperen ansiosos resolucions que mai no arriben. A ells la justícia els defuig i els decep a parts iguals.
Lleis que no castiguen la gravetat dels fets petits i manca permanent de recursos financers i humans a la judicatura. Tan fàcil que seria expulsar delinqüents en comptes d'assumir-ne la càrrega social, logística i econòmica. Tan fàcil que seria tancar fronteres i recuperar la tranquil·litat als carrers i als jutjats. Però resulta que voler recuperar la tranquil·litat, la seguretat i el benestar dels catalans és feixisme. D'aquí el pacte antifeixista que el PSC, Junts, Esquerra, la CUP i els Comuns han signat contra l'Aliança Catalana. Ells defensen el progrés i avui en dia sembla ser que el progrés consisteix en pagar advocats d'ofici i cel·les amb vistes a la piscina i al gimnàs a milers de violadors, lladres i assassins estrangers. Vagin fent el progressista, vostès, a veure qui tindrà valor de votar-los a les properes. La paraula, en nom del grup parlamentari mixt, la diputada senyora Sílvia Orriol Serra. El nostre jovent avui té més seguretat, més oportunitats i més futur que el que vam tenir nosaltres a la seva edat? Em temo que no. Jo mai havia hagut d'anar a la festa major amb un esprai antiviolació a la butxaca. Abans d'acabar la universitat ja tenia contracte al sector privat i em vaig poder emancipar sense problemes. Als 27 anys tenia una diplomatura, feina estable, 5 fills i un quart d'hipoteca pagada. I tot sense moure'm mai del que podríem qualificar com a classe humil i treballadora. Avui, aquest relat és inviable. Molts joves no troben feina i els que tenen la sort de trobar-ne amb prou feines poden construir-se una vida. El banc no els dona hipoteques. El lloguer se'ls menja mig jornal, han de pagar impostos alts per mantenir xous com aquests de la Dgaia. Vostès creuen que hi ha marge per encarregar fills? Molts deserten i se'n van, lluny d'aquí. Coneixeran parella a l'estranger i hi establiran la seva llar. Ja no tornaran. Catalunya haurà perdut actius que vostès ràpidament substituiran per immigració il·legal. És la fi de Catalunya. Però vostès ho continuen negant i reincidint en l'error. Esquerra té una habilitat innata en confondre polítiques de joventut amb crear noves estructures administratives on col·locar amiguets i excàrrecs. Mig Consell Nacional de la Joventut de Catalunya ja els pertany i volen continuar amb la festa. Els hem de recordar que la joventut catalana és plural i ideològicament diversa. Cap organisme, consell o plataforma pot pretendre monopolitzar la representació dels joves catalans. Les entitats representatives del teixit associatiu juvenil s'han de finançar si són arrelades al territori, si promouen la identitat i llengua catalanes i si transmeten els valors de la nostra nació. Ja n'hi ha prou d'anar subvencionant altaveus ideològics de l'esquerra woke o de l'agenda globalista. Les polítiques de joventut han de servir per enfortir i consolidar el nostre poble, no per diluir-lo ni fragmentar-lo. Caus i esplais han contribuït durant dècades a formar ciutadans responsables, compromesos amb Catalunya i arrelats a la natura. I són aquests valors d'esforç, de cooperació, de responsabilitat i de compromís cívic que sovint no es veuen a les aules del país entre tanta bandera palestina als passadissos, els que cal potenciar. El que necessiten els joves d'aquest país és que les institucions deixin de tractar-los com a subjectes passius de polítiques públiques i comencin a considerar-los protagonistes del futur nacional de Catalunya. Demanen a la moció que es retiri el pla pilot dels Mossos als centres educatius. Em temo que no són conscients de les situacions gravíssimes de violència, radicalització religiosa, assetjament, fotografies no autoritzades a menors i tràfic de drogues que es viuen en alguns centres i instituts catalans, gràcies en bona part a les polítiques proimmigracionistes que vostès tant avalen i vindiquen. Presentar qualsevol actuació preventiva dels cossos policials com una forma de repressió contra el jovent és ciència-ficció. Amb la presència policial als centres no es criminalitza el conjunt de joves catalans, sinó que s'intenten identificar i reduir riscos i problemàtiques. El que es persegueix és la violència, el descontrol, la impunitat actuals.
Són conscients de quants centres catalans, dirigits molts cops per excàrrecs o càrrecs polítics de les seves formacions, han obviat i amagat casos greus d'assetjament escolar, havent-se vist obligat a la víctima a abandonar el centre mentre l'agressor o agressors persistien en la seva plaça acadèmica? Nosaltres, la presència policial, l'agraïm. De fet, una de les primeres mesures que va prendre el meu govern a Ripoll va ser la creació de l'agent escolar dins la policia local, precisament per combatre aquesta impunitat i aquestes males praxis i garantir la seguretat i benestar del conjunt d'alumnes i del conjunt de professorat. Vostès aspiren a convertir les aules catalanes en centres d'acollida i laboratoris socials. Nosaltres pretenem reconduir-los cap a l'ensenyament i la formació. Volem garantir que els nostres fills tinguin més recursos, més futur i més oportunitats que nosaltres, no pas menys. I volem que siguin lliures, que no hagin d'acceptar avals crítics vergonyosos i miserables per una cadira al Parlament, com ha fet vostè, senyora Bessas. El jovent ha de marcar el camí, no fer seguidisme de qui fa anys i panys, que viu de trair el nostre poble. Senyora diputada, respecte als altres diputats. No he faltat el respecte a ningú, senyor president.